aportar aquella parcel·la en la que més bé, diguem, es desenvolupava. Vicent, la part econòmica, pues, tenia molts contactes, tenia moltíssima informació, bueno, pues, nos va aprofitar de la situació. Ramon coneixia molt el barri, José era un xic que tenia moltíssima don de gent, per així per el barri, coneixia molta gent. Però no ens oblidem de molta gent que no està, perquè van fer no està bé dir noms i oblidar. No està bé perquè fa un moment... Sempre te vas a oblidar de molta gent. Volíem que la cosa tirara avant. Que tirara avant perquè tenim il·lusió i volíem que la cosa no se quedara com a tres intentones que havíem tingut. La veritat és que el barri a nosaltres mos tira. Jo, cada un, però jo tota la vida he viscut ahí. A mi el barri pues, me tirava i en aquella època eres jove, tenies ganes de fer coses i la Falla era un lloc on tu desenvolupaves perfectament les teues inquietuds. Però és que tu pots dir, i jo què feia en este barri? Pues no res, una pregunta al millor, Ramon, perquè Vicent és del barri, ell naix en el barri. Però Ramon, tu ja naixes? Sí, però ja estàvem, per exemple... T'abuelo i t'abuela vivien a la Playa de Roca. No, jo vaig néixer al carrer Vera. Al carrer Vera, per l'amor de Déu. També sí, en casa de l'Oli. En casa de l'Oli vaig néixer jo. La gent que l'elegim, ens tornem a enjuntar, evidentment, ja fas la teua colleta. Sí. El primer que també va ser formar una junta en els 4 pilars bàsics. Jo president, Ramon és vicepresident primer i total apoyo, José com a secretari i Juan Vi com a tesorer. I d'ahir, en molta gent que apoya se forma ja la primera junta. Que vaig ir avant amb bona voluntat i ximpum. I l'any seguint ja va ser més legal. Buscar la gent que havien sigut falleros, inclús. Jo no sé qui va anar a parlar en María Ángeles, la dona de Juan Párraga, que ve és amic de Rosa i de Toni. I en aquest sentit van anar a preguntar-li que havien tornat, o sigui, preguntar-li no, a informar-li de que havien tornat a fer, volíem fer falla. I no sé si vas anar tu... I aquest tema també el vam debatir perquè en aquella època estava lo de Fallera Major i Fallera del Foc. I entonces vam arribar a debatir que en teoria a ella li tocava ser Fallera del Foc, però nosaltres crec que a lo millor avançant després ja en el temps i consolidant el tema van creure oportú que no devia haver Fallera del Foc. Sí, però se li va anar a preguntar a María Ángel, o se li va anar M'ho van posar prou forts de que nosaltres arrencàvem de zero en aquest tema de lo de la Fallera del Foc i que manteníem que no n'hi haguera Fallera del Foc. Una vegada ens van constituir com a comissió i ja en junta, vam començar a fer la punta per el barri, va haver molta acceptació i molt rebombori, vas començar a clavar-se gent que havia sigut fallera en èpoques anteriors i que perteneixia al barri i vam arrencar. Se feia en el carrer Blanc 22, en la caseta que diem de Juan Vi, que era dels pares de Juan Vi. Va ser el punt de referència de reclutar gent i d'apuntar gent. Com antes has dit, està ben fet tot més voluntat que altra cosa. El telèfon, qui el tenia? Entonces se demanava, recordo, la manera de localitzar-lo, el nom, la fecha de naixement, lo normal és que demanis que s'apunta, no? I el telèfon. Si no hi havia telèfon, automàticament, aquells que no tenien telèfon, agarràvem i per l'espraeta, casa a casa, demania que fer, després demà... Vostè s'encarrega de dir-li a la seva neboda que viu més... Era un correu de boca. Era lo que n'hi havia, i no era problemàtic. I a l'hora d'apuntar-se, vull recalcar una coseta, la Falla Sant Jordi, jo penso, és que estem a la Falla Sant Jordi, tenien ganes de coses. Quan se va desfer en el 76, al desfer-se la Falla, intentar tornar a fer-la i no va quallar, no van quedar a soletes. I què fem? I recordo que van fundar un grupet que es deia Grup Amics, en ganes de fer coses, que van ser gent de la Falla que se llama Grup Amics. Quan se veia algú, se'n recordarà per un Toni Soler, Rosa, estava José, jo no sé si estaves tu també, estava Benito, estava jo, estava Juanito el Nano, estava Pepe Miñana, estava Calvo, estaven encerrados, molta gent que tenen ganes de fer coses, de fer una festa a Cartagena i tot. I això mateixa després van estar tots una altra vegada el primer any en l'arran, tots van estar el primer any en l'arran de la Falla Sant Jordi. El projecte va ser algo que, la veritat és que quan se va acabar l'exercici, jo recordo la primera reunió després de cremar la Falla, que arribarà al casal
i no poder entrar, però no poder entrar. Que això, jo sempre arribo tard, i arriba, i que no puc entrar, que no puc entrar. No, la prova està que no puc entrar. Que en el segon any d'exercici m'ho han portat en tercer premi de secció especial, que va ser un arranc fulgurant. Però que en aquest aspecte ni nosaltres mateixos ens ho creiem. És més, després de la presentació del primer any que fèrem en el teatre, va ser l'única que fèrem en el Gran Teatre, el que avui és Sant Domènec, me'n recordo que la gent que ens va apoyar, que eren falleros, Juanito García, Ramiro Faura i tal, es van quedar prendats de la presentació que havien fet, i això que havien tingut molts errors, moltíssims errors, i nosaltres en aquest aspecte la veritat és que vam acabar molt eufòrics. Bon dia. Hola, bon dia. Molt eufòrics. Cuidar el protocolo, cuidar el benestar, diguem, de la gent, dels companys, dels falleros, de les falleres, el protocolo, diguem, de respecte. I ho van tindre més o menys ben muntat. Tenies, per exemple, en el casal com ven que n'hi havia molta gent que entrava, vam muntar una barra fora, només entres allà a l'esquerra, vam muntar una barra perquè la gent no poguera entrar per allà dins. Per donar servici. Per donar un servici. I un matís, les falles, avui no són les falles de fa 29 anys ara. Entonces el fallero era una manera era una excusa, era un motiu per eixir de casa i de festa. No hi havia el que hi havia ara. Entonces fes una falla i la gent se va volcar. La veritat. Crec que van haver crec que no va haver ningú no, quan m'han preguntat algú d'apuntar-se fallero per entonces. Era tan fàcil que com a molt te diuen, espera't l'any que ve. La primera intentona en l'estiu, conforme hem comentat, va ser que ens vam enterar que en la placeta Sant Cayetano hi havia un local que anaven a obrir un bar de copes, que allò en aquella època, aquesta iniciativa no existia, i pensant en que això podia ser un fracàs, doncs vam anar a parlar en l'amo, i el local era el Verd de Limón. Pensant en que això només duraria aquest estiu, li vam proposar fer les reunions allí el divendres i que quan vinguera Falles que ens ho alquilara com a casal per la proximitat i la placeta emblemàtica dalt de la nostra. Però aquella persona confiava molt en el seu projecte i ens va dir que no podia ser, que estava agraït, que tenim les portes obertes, però que ell pensava que el seu negoci anava a despegar com un avió. I així va ser. Estan intentant en la placeta del Trinquet, en una casa que avui està totalment... Sí, sanejat. Vam intentar, perquè era un pati, però vam veure que hi havia molts problemes. I pegant-li voltes perquè no trobàvem cap de local, va aparèixer una casa que diuen que era una fàbrica de fer làpides i màrmols i fonts de marbre i de més. Vam anar a parlar amb un home que ens vam enterar que li diuen José Gallego i vam anar i vam veure el local en el carrer Santes, número 4. Vam entrar, vam veure que allò era un sac d'ossos, una cova, però que podia prestar per la proximitat de la placeta i que era l'única possiblement alternativa que tenien, i van firmar un contracte. Un contracte que, recordem, és que estem així, que tots els anys anàvem a renovar-lo en un susto, per si a cas no ens el deixava o no me renovava el contracte, pujàvem a Bisquert i allí negociàvem el preu i va un any més, i va un any més. Clar, que la intenció era vendre-ho. I res, vam agarrar el local i a poc, entre els falleros, vam anar acondicionant-lo hasta lo que és l'actualitat, el casal. I este taxical que estàvem comentant hauria sigut l'ideal, el que passa que me'n recordo molt bé que m'han demanat 3 milions de pessetes a una falla que es començava, m'han cagat amunt de susto. Per lo que respecta a la tesoreria, lo primer era que elaboràvem uns pressupostos rigurosos i certs, vull dir, no diem, mira, si d'ací ingressàrem, no, el que ingressem és el que va. Entonces, pues vam començar en el tema del tarjetazo. El tarjetazo, per nosaltres va ser l'arranc, la forma més ràpida d'arreplegar diners ràpids i que això te repercutia una sèrie d'obligacions. Tu tots els dijous rigorosament no te podies deixar de tirar la primitiva. Però el senyor Tesor... Alguna vegada, però per regla general, la primitiva es tirava. Els números es van treure en funció del dia del cumpleaños
de cada un dels que està en el carrer Blanc 22, pues a veure, quin número posem? A veure, tu quan vas néixer? Jo el dia 24, jo el dia 31. Bueno, el 49, pues ho van tindre que inventar, perquè això no n'hi havia. Però els números de la primitiva que van tirar durant 10 anys eren els dies de naixement, pràcticament des que estàvem en la vida. Això no va permetre fer unes grans falles, que va ser... Ten que contar que la primera falla ens va costar 1.800.000 pessetes, que és més o menys el que ens costa avui. 1.800.000 pessetes. De manera crec que van ser això, molt escrupulosos i molt serios. Molt serios. I això que no sabia realment el que te feia falta. I molt vigilant, no van deixar que ningú momentiu s'escapara res, vam intentar, per almenys, que no s'escapara res, i crec que va així prou bé. Per ser novatos, va així prou bé. No, va així prou bé, no, va així de puta mare, va ser algo... I la gent que s'apuntava també m'ho respectava molt, vull dir, el que arribava un moment en què un fallero no podia o no, pues intentar ajudar-los en la medida del que podien, para que no n'hi hagueren forats massa grans, i que no te se borrara, perquè si no podia ser una rèmora, no? El que no contares en aquests diners, les preferies tindre-lo mal tingut, però per almenys que continuara. Per això estàvem comentant que va haver un cas flagrant que ens va boixar prou i que Vicent sap perfectament que això per lo vist van acabar a tirs. I en aquella època ja pujar a buscar directament a la gent que te devia diners a intentar recuperar, que eren molts diners, perquè això era un problema. No tenies ni puta idea. No tenia molta idea de per on es començava. Jo no recordo per què van decidir exactament els artistes. Suposo que farien diverses consultes. No, jo en aquella època estava Pepe Miñana amb nosaltres, Pepe Miñana i Filo. Pepe era Paco. Paco Miñana. Paco Miñana. Però Paco Miñana no estava de fallero, no era fallero. Paco se apunta al segon any. Probablement ens va indicar, crec jo recordar, que ja vam tindre un primer contacte amb Paco Roca, que estava en el seu moment important, i ens va aconsellar que Paco Miñana treballava allí en ell, a ratos, i Terol també treballava, que pintava, era pintor de brocha gorda i volien començar a fer... I ens va indicar Paco Roca a aquestes dues persones. Es coneixien perquè Terol vivia en el carrer Sant Antoni i Paco havia sigut... Sí, del grup Amics, per exemple. I entonces van contactar amb ells. El taller el tenien en Manuel. I d'aquella falla puc dir que no n'hi havia suro blanc. Era falla con madera i cartó. I una anècdota la nit que transportàvem la falla, perquè les peces no és com ara que se poden partir i tal, era tot millor una peça. Portàvem 2 delfins i el transportista oficial durant molts anys va ser Pepe Clavel, Pepe Guerrero, i per els problemes d'altura tenim que vindre per el port del Sapo, des de Manuel, i ens preocupava que no poguérem accedir a Xàtiva per el tema de l'altura i els ponts. I recordo que vam anar per una carretera que accedeix des del port del Sapo a Llaunou. I anem a Espaiet i Pepe li vam dir, Xavier Espaiet i tal. I quan ja vam agarrar la recta, me'n recorde... Era de nit i fosc. I fosc. I me'n recorde que s'embala una micotiua i damunt, aguantant les peces, anava també un faller fundador que era Quique Terol, entre altres, i en una de les rectes no va calcular que els arbres estos que solen creuar en la carretera era més baixet que un pont. I li va sumbar una castanya als delfins, Quique Terol, pobre, el delfín i la paret. Quasi es va així rebotat, i jo, que era igual d'impulsiu, si ara en l'edat que tinc, en aquella època, 29 anys menys, i Clavel, que era com si fos família, o era família de lluny, quasi el vaig treure des de dins de la cabina, l'home aquell acollonat de la Castellà. Vam arribar així, un drama, així a la placeta, van descarregar els desfils, estaven fets a banderes, i me'n recorde que tant els dos artistes van dir, n'hi ha molt de mal, però això se pot arreglar. I nosaltres, és que, com era la primera vegada, no mos cabia en el cap que això se podia arreglar.
I, evidentment, l'endemà, quan es va fer de dia, van vindre els artistes i així sobre la mateixa placeta van reparar tots els desperfectes i vam tindre una falla per a aquell entonces molt digna. Va ser, que això crec que serà una de les anècdotes més recordades, va ser una presentació en el Gran Teatre, que és l'única que vam fer, com ha dit abans. Gran Teatre, era. Era el Gran Teatre. I vam fer unes filmacions en diapositives i estaven totes capera avall. Tres. Que me'n recorde que en aquest aspecte estava... Recordi que abans d'eixir jo... Hi havia una barana dalt, en el galliner que diem, i des d'ahir estàvem tirant, jo apretava el botonet i Fran Moran aguantava l'aparatet. I no sé qui pujava, Fran, que la teua nòvia estàs buscant-te. I aquell nerviós. Enseguida començava a passar fotografies després una de costat, me caguen. L'Oli, que va ser la primera fallera major, i jo allí, perquè l'accés al teatre era... Me'n recordo com si estiguera veient des del hall, feia una pujaeta i després feia la baixada cara a l'escenari. El bar el gestionàvem nosaltres. Sí que la xaranga, que també és una pregunta que van fer, imagina que la faríem a la gent, per la banda de música, com aquestes coses que hi ha que fer, ens aconsellarien. I van tindre la xaranga de Genovés, del poble de Genovés. El van tindre diversos anys. No recordo si va ser... Però no sé per què no vam anar a la música nova, perquè no vam anar. I estava una mala passada. Teníem un problema que era la baixada de Sant Josep i l'Alfena, si anava la banda en acte oficial, tú te quedas sense xaranga, sense grupo de música, ¿no? Entonces, de entrar se va a descartar per ese problema, que te podías quedar en ese acte sense banda. Entonces se contrataven tots els actes. Ara no, ara se contraten 4 actes i poc més. 14 actes. Se contractaven 14 actes. I despertaves tots els dies. Però ara ja la crisi... Clar, és que el sort s'encarregava de ficar en marxa la despertar. El tema de traques tot ho feia ell, entonces, pues bueno. I després Toni Soler també va... Hosti, que pagàvem, eren serios. Però de les falles havien lligat al comboi des començar, que recorde que la que entonces era la meva nòvia, avui la meva dona, va dir, si no tingueu fallera major, jo vull ser la primera. Dic, pues mira, més fàcil que això no pot haver. La veritat és que tot allò que t'oferien ho acceptaves, és a dir, tampoc anaves a barallar-te per este tipus de temes. Que per cert, no recordo ninguna candidatura més. No, jo crec que no va haver res més. I a col·lació de que l'Oli ara va ser la fallera major, pues la neboda Rosa pues va oferir per a ser fallera major infantil. I res, van accedir elles dos al càrrec i van fer els primers nomenaments, que dos se feien en casa de cada fallera, i vam arrencar ja en les falleres. Vull que una anècdota, nosaltres que han sigut també de grans carrosseros, i crec que si ho contàrem, probablement en aquests moments siguem la falla que més primers premis ha tret de carrosses confeccionades. Me recordo que la primera carrossa de l'Oli va ser també una anècdota que la recorrem tota la vida. Tenien que construir-la, ens va deixar, no recordar ara aquí, un remolque de tractor d'estos de horta, de ferro. I tenia una paret darrere... Darrere, no, davant, en la part de davant del carro. No, era una paret que hi havia darrere. I entonces, on s'enganxa al tractor. Entonces, van pensar que a la fallera, si la posem ahí, no la podien veure. I va recordar que la confecció final, el que avui entenguem, per fer la carrossa, el muntatge en la nave de carbònica, aquella primera vegada la vam muntar per la meva relació d'amistat en la nave que tenia engomados Játiva, el nostre amic Vicent Estors, i allí en un quarto que tenia arrimat a la carretera, baixant anant a la piscina Murta, van muntar la carrossa i les falleres, en vez d'anar cara al públic, al revés. L'Oli anava bé, la que no va anar bé va ser Rosa, que era sorpresa, passava la carrossa, després a veure qui va... I anava mirant al públic, però pa al Moncho, en vez de pa a la Trinxeta del Bacallà i Rosa mirant Bacallà. De tota manera, ara que parlem de dones, també
és de veres que... No, però això va ser autèntic. Vam fer una barraca. Un arranc tan important i tan consolidat era perquè no estàvem a soles. O sigui, no estàvem a soles, vull dir, les nostres dones van aportar absolutament tot el que elles podien aportar i més. O sigui, això també és de veres que cal reconèixer que van tindre fallera major, però les dones des que vam arrencar de cotxes falleros van estar al peu del canyó, van estar netejant, estaven ajudant en les carrosses. O sigui, això també crec que és un punt important i destacar que les dones van ajudar molt, molt, molt. El tema del casal, per exemple, que el casal es va ficar en marxa, en certa manera, per Bautista que estàvem comentant, que el xic era obrer i, bueno, tampoc és que fora molt acabat fins allà baix, però el xic es va prestar a fer les primeres arreglos del casament, perquè el casalet, l'estructura és la mateixa, però s'ha fet molta obra. Vam començar a contratar ja que mos feien els menjars. El primer any, com algú se recorda, jo no recordo ara si van fer alguna paella o alguna cosa, però a mi m'ha pel cap que... No teníem estructura de res. A mi m'ha pel cap que ja vam començar a contratar els dinars a algú que mos esfera, Per a nosaltres era el gran entreteniment. I que en aquella època probablement també l'espírit que tenien els fallers era el monument. Cosa que després per el temps, crisis, gent jove, el tema de més ambient i més festa, però en aquells arrancs era intentar cada any superar-te en monument. L'any que es va trencar, va ploure, que se li va trencar el braç al pirata, jo crec que mos va trencar el braç a tots. Sí, no, va viure la trencada del braç del pirata com si m'ho l'haveren tallat a mort. Entonces, precisament, en el meu cas jo tenia 27 anys i era dels més majorets, entonces imagina l'edat que teníem, una mitja de tot. 27 anys. Anàvem tots a una, això era el més bonic que tenia. Anècdotes moltíssimes, però mare Déu, començar a dir-les ara, ens podien quedar soletes així. Algunes més que anècdotes són... Home, jo, per exemple, Vicent m'envia a l'Ajuntament i que n'hi ha que demanar un permís de no sé què. Diu, i has de preguntar per Juli Bercher. Jo vaig a l'Ajuntament i la senyoreta Juli Bercher. No sabem por gent que era... Això del Juli, el pensaves que era més una dona que un home. La senyoreta i una senyoreta. Diu, així n'hi ha uno que li diuen Juli Bercher. Pues això serà. La senyoreta Juli Bercher. Un premi molt important. Jo crec que no van dir que no a res. Vam optar molt, que va ser uno que es deia d'activitat fallera. D'activitat fallera, ahí va haver un pique que al final ja se va personalitzar entre Vicent i el cunyat, perquè estem parlant ja en l'any 92, no? Va ser en l'any 92. Jo una cosa també que volia reclamar l'atenció una coseta que ho han fet sense voler. Al igual que la falla que m'ho van fer forts i m'ho van unir gràcies o per culpa de les carrosses i recordats que fem per les presentacions, que érem empreses d'un mes o 2 mesos d'ahir, tots, bueno, m'ho juntàvem i hi havia motiu per a continuar i se feia bé. Van ser canviar un poquití el segon pas de les presentacions. Estaven estancades en una manera de playbacks, de cançonetes, i vam introduir aquesta xorradeta de sketch sense voler, que crec que ens ha fet un poquiniu diferencials en el que són les presentacions, però almenys en la segona part, durant un... Ahí Ramon va ser l'innovador. No, Combi va ser el que va voler fer el primer sketch, i a raïl d'ahir m'ho va agradar i va, anem a seguir este filet que anava bé. I un reflejo de les presentacions i l'arranc tan fort que va tindre la comissió és, si ens en recordem, el primer any l'han comentat, que va ser en el Gran Teatro. El segon any van fer una presentació que va durar més de 4 hores en l'antic restaurant Alambón, més de 4 hores, però és que el tercer any van dir que fer 2 presentacions en el Col·legi Claret. De la gent que érem, no cabíem. No cabíem, van dir que fer una presentació dissabte per la nit. Van fer una presentació dissabte per la nit en un decorat, i l'endemà diumenge de matí van canviar el decorat i va ser quan tu has comentat lo del Pinocho. I van fer una segona presentació per als infantils. A les 12 del migdia, diumenge de matí, no diumenge de vespre. Que ahí està també un poc la prova de la... Dormint 4 horetes, vam agarrar la costum de que quan fem la presentació ens anàvem a almorzar a les 5 del matí al Capri a Las Vegas. Estic content. Jo crec que en la Falla Sant Jordi van tindre una cosa, és que sí, els 4 que estem així en particular, i més que no estan,
que el veurem en una falla no s'ho creu ningú. Els 4 que estem així no és normal que estem en una falla. Una falla estava els que peguen boig, els que sempre estan a punt. I pareix que nosaltres veiem més serios que resulta que no eren tan serios. I me va destapar la faceta eixa. Jo vaig pujar, tinc gravat, quan vaig pujar al teatre, si recordeu com era, que vaig dir, jo demà tinc que posar-me així. Vaig mirar per a dalt i dic, així, tot ple de gent, si que havien 60 o 70 només en el teatre, però allò me pareixia a mi el Coliseu. I jo dic, així, i collons... T'ho he imaginat del primer any. Bom, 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 bom. I jo, de director, i me deixant del culet. Yo recuerdo que Benito, uno que també se falló, Benito Fernández... O sea, cuando me paraba, pero me echa el cul, Era policia, i me recordo que hi ha la presentació va haver més policia que la manifestació. I els va convidar a tots i jo estava així assustat, no perquè fossin policies, sinó veig gent sèria. I al final me recordo que ella diu, yo estos chicos no los hacía más serios. Frase que la vaig repetir hasta la sacietat, me'n recordaré sempre, perquè jo veia això, la falla la veia així, dic, això no ho traguem ni a tirs, a espentes. I me'n recordo que una vegada vaig comentar, vaig dir, Vicent, si aguantem 5 anys fent això, així n'hi ha falla. I vaig dir una vegada, dic, això està costant un huevo, i cada any... I sempre mai va dir, si aguantem 5 anys, així n'hi ha falla. És que tenim un molt clavat en el cap que no volíem desaparèixer, que volíem arrencar i que tinguera continuïtat, el que està dient Ramon. I pareixia... Però, bueno, l'arranc va ser molt espectacular, va ser molt espectacular. Estem parlant de clavar-nos ben bé en un senso ja superior a 100 fallers, Pues perquè sí que és de veres. Entonces, des de la ignorància creien que estaven fent-ho bé, però després, quan el temps ha passat, me penso que han sigut no una falla, no orgullosos, han sigut hasta una falla puntera. Se van fer les coses ben fetes, no la van fer aposta per a deslumbrar, sinó que les van fer ben fetes i crec que han sigut punt de referència en moltes coses. A mi se m'ha fet ample, quan han anat a les reunions de la Junta Local, posar-nos a nosaltres com a exemple de coses. Això sempre ha sigut una cosa que te diu que has fet les coses ben fetes. Jo duc 29 anys de fallero, ja m'ho he comentat moltes vegades, que jo, la veritat, soc més un col·laborador que un fallero. Pràcticament soc una figura decorativa, però me sent orgullós de seguir sent faller de Sant Jordi, ser faller fundador. I m'agrada veure que l'altre dia es fa una presentació, ja, doncs bé, s'ha fet la d'este any. L'any que ve segurament se tornarà a fer i estic encantat de que la falla seguisca. I els meus fills, estic encantat de que el meu fill li agrada el tema, la meva filla vulgui ser fallera major de Xàtiva i la meva dona, pues això li encanta. I no puc dir altra cosa que estic molt orgullós d'haver sigut fundador d'esta falla i de continuar en ella. I si no passa res, com a col·laborador, seguiré hasta que això s'acabi. També ja amb 29 anys, ha sigut 12 anys president, després entre juntes gestores i demés podré estar al front de la falla almenys 23 anys o 24, i el divendres, sense anar més lluny, en la presentació me vaig trobar en la mateixa força i la mateixa energia que vaig tindre en la primera presentació. La primera presentació mos ha oblidat dir que n'hi havia una frase d'un polític que ja no està en l'actualitat, que dia que l'Olímpic quedava 10 punts davant de tots. I aquella frase la vaig copiar jo en la primera presentació i vaig dir que nosaltres ja en el que havíem fet en aquest moment havien quedat 10 punts per davant de la resta de comissions. És un poc el resum de lo que deia antes Ramon, de que si aguantàvem 5 anys, doncs mira, anàvem a aguantar 29, encara mos queda, crec que molt de camí, orgullós de la gent jove que està espentant en temes com la presentació i decorats, que potser la preocupació és que aquesta gent jove hi hagi que canviar un poquet el xip i que la cosa vagi avant. Que mos ha tragat gent. Bueno, jo ja ho he dit, que per circumstàncies personals i per temes extralaborals, d'afició, jo he tingut que dedicar el temps fora de la faena i de la família a altres activitats, si no, era per seguir en la falla. La falla sap que sempre en té a la seva disposició en allò en el que necessite, perquè al fi i al cap sempre la meva falla. Antes d'esta etapa, jo he viscut tota la vida al carrer Blanc i ja eren falleros. Pare, ma mare, el meu germà i jo tots eren falleros. En esta segona etapa, més motiu encara per ajudar i col·laborar en l'arranc. I, bueno, la veritat és que sempre hem sigut la part sèria de la falla
però al mateix temps ens hem inhibit i hem format, diguem, una penya d'amics en les que la Falla, d'alguna manera, ha tret la nostra faceta inclús còmica, i faceta que ara veig que hi ha grups joves que esteu treballant en el tema perquè això continue, la part sèria, la part còmica i la part lúdica. Jo crec que la Falla té futur. Vull donar l'enhorabona a tots els que esteu treballant ara perquè li heu donat, s'ha consolidat el projecte, esteu treballant i ja no res, sempre serà la meva Falla, la Falla Sant Jordi.